Nosaltres som la cooperativa Conreu Sereny, que des del 2010 estem cultivant aquestes terres, diguem-li amb bones pràctiques, el que vindria a dir ecològic o sense tirar ni pesticides, ni herbicides, ni plaguicides, etc., sinó amb altres maneres que s'han anat investigant i que ja se sabien de temps com molt efectives. Doncs això, a part de produir i comercialitzar com un projecte, això, el que he dit abans, d'autoocupació, hi ha una part del nostre treball que és relacionat amb la formació, i aquest el fem conjuntament amb CEDA, que és l'associació que en Cesc ara ens explicarà, i que aniria adreçat a persones sense regularitzar, entenent que és una possibilitat de feina tant aquí com si tornen als seus països. Nosaltres, com deia la Dolors, som CEDA i des del 2011 estem embrancats amb aquest projecte de formació en horticultura ecològica. És un projecte conjunt de les dues entitats i gràcies al suport de la Fundació Recapí hem pogut, des del 2011, tirar endavant el projecte. L'objectiu bàsicament és que persones que venen de pagès i que els seus països d'origen ja tenien coneixements agrícoles els actualitzin, s'introdueixin en el món de l'horticultura ecològica i això els serveixi pel futur. Com deia la Dolors, ja sigui aquí o al seu país si tornen. I a més el que fem és acompanyar aquestes persones durant el seu procés d'inclusió social, mirant d'ajudar-les en aspectes legals, informació sobre aspectes de salut, sobre el mercat laboral i que tot això els serveixi per poder-se incorporar a la societat i que puguin acomplir els seus objectius, que és pel que han vingut aquí.